El Bloc Jove d'Alzira presentarà una moció de recolzament amb el poble saharaui en la que insta el govern central a actuar en defensa d'un poble que està sent víctima del totalitarisme de l'Estat del Marroc. Així ho ha anunciat el secretari del Bloc Jove d'Alzira, José Beteta. Hem presentat una moció en l'Ajuntament d'Alzira per a que un ajuntament com l'Alzira, que sempre s'ha manifestat a favor del poble i la causa saharaui, que recolze de manera de pensar de condenar este fet i tan lamentable com estem veient últimament a la televisió. Recordem que va ser el 24 d'octubre de vesprada quan un grup de ciutadans saharauis que intentaven accedir al campament instal·lat des de fa 2 setmanes a la perifèria de l'Aïn ocupat va rebre diversos dispars. En el succés va acabar amb la mort d'un jove de 14 anys i diversos ferits. Segons el Bloc Jove, el pla de seguretat dut a terme per l'exèrcit del Marroc està provocant una persecució continuada de la població saharaui que està sent acorralada dins i fora de les ciutats ocupades. En el cas de la ciutat de l'Aïn, on han ocorregut estos fets, l'exèrcit ha construït un mur per aïllar la població saharaui concentrada en el campament. Des del Bloc Jove condenem totalment els atacs del govern de Marroc al poble saharaui perquè pensem que és una mostra del totalitarisme d'aquest govern que no respecta els drets humans i no respecta un estat i un poble com és el saharaui que té tot el dret a ser lliure i a ser independent. I és per això que els joves valencianistes condenem totalment l'atac a este poble i sobretot la mort d'un jove saharaui que ha mort per les armes d'un estat totalitarista com és el Marroc i per tant també exigim al govern de Zapatero que actuï.